El programa terapèutic grupal està lligat al model de recuperació, acompanyant i fent intervenció als familiars amb l'objectiu posterior d'una vinculació de la comunitat més forta i capacitada. Aquest és el principal objectiu del nou programa transversal d'atenció famílies que ha posat en funcionament l'Hospital Benito Menni de Sant Boi de Llobregat, un programa que neix de la voluntat del centre de seguir millorant en la salut mental. El programa neix del desig i de la necessitat de millorar el servei que oferim als familiars de les persones que tenem els diferents dispositius de salut mental i addiccions de Benito Meni aquí al territori de Sant Boi. Això no és cap novetat, el que sí que basem aquesta intervenció en el model d'atenció comunitària, on abordem la recuperació de la persona, una recuperació funcional i des d'un punt de vista biopsicosocial en l'entorn habitual d'aquesta persona. I és evident que la família en forma part. Un programa que consta de quatre fases diferents, cada una d'elles diferenciades en el llarg dels dos anys que dura el programa terapèutic. Unes dues primeres fases que constaran de diferents sessions grupals, tot dirigit cap a la tercera fase, que serà la més llarga i amb una durada de 18 mesos. En aquesta s'iniciarà una teràpia de grup multifamiliar, tot per desembocar amb la quarta fase, on s'acabarà de vincular estretament les famílies amb la comunitat. Un nou programa que de moment està tenint un feedback molt positiu entre les famílies. De fet, molts d'ells diuen ojalà hagués començat abans, ja teníem ganes de sentir-nos més atesos, i eh, se senten més partíceps del procés de recuperació de la persona i tenen la sensació de que poden contribuir a l'evolució millor de, de la persona amb la malaltia de salut mental i addiccions. Es tracta d'un programa grupal de dos anys de duració on l'Associació de Familiars de Malalts Mentals d'aquí de Sant Boi, l'Associació Equilibri, està present des del principi. El projecte ja ha estat aplicat amb èxit en altres àrees. L'any 2021 es va posar en funcionament a l'Hospitalet de Llobregat, fet que ha servit d'exemple i guia per desenvolupar l'actual a Sant Boi. Ahir, Comissions Obreres va organitzar un acte a Cornellà de Llobregat per commemorar les vagues que va haver-hi al Baix Llobregat del 1974 al 1976. Per tant, fa 50 anys. I aquelles vagues van ser tres, el 74, el 75, el 76, i pràcticament podem dir que forgen el caràcter reivindicatiu i lluitador d'aquesta comarca. Estem parlant de que en ple franquisme el moviment obrer va ser la punta de llança per aconseguir drets que no hi havia, el dret d'associació, de reunió i el dret a la negociació col·lectiva. I van fer-ho a través de l'expressió d'una vaga davant de les dolentes condicions de treball que tenien els treballadors. Va començar l'empresa Elsa de Cornellà i a la Siemens, perdó, i a la Solvà i de Martorell, i a partir d'aquí se va escampar per tota la comarca i són unes vegades que han quedat a l'imaginari col·lectiu per la seva potència organitzativa i sobretot per la seva dimensió social i cívica. En aquest acte van estar presents i van parlar Josep Maria Romero, Javier Pacheco i també la presidenta de la Diputació, Lluïsa Moret, que va parlar sobre la i caràcter lluitador del Baix Llobregat. És justament un símbol doncs, impulsat des de comissions obreres d'un dels sindicats de classe més importants de la nostra comarca i del país que doncs, va protagonitzar tota la lluita obrera sobretot de la, de, durant la dictadura franquista i sobretot la reivindicació i la, conque, i la conquesta de drets eh, i llibertats. Per tant, el fet que aquest sindicat de classe eh, impulsi una iniciativa com aquesta que significa recuperar la memòria democràtica de persones i també de moments claus com són les vagues generals del 74 i el 76 amb empreses molt importants que estaven instal·lades al Baix Llobregat, evidentment que jo crec que primer fa visible aquesta, aquesta història, aquesta part de la història, que és molt important, la, doncs, la reivindica i sobretot jo crec que la difon, la fa arribar als ciutadans i ciutadanes i a mi em preocupa molt, sobretot als ciutadans i les ciutadanes més joves. Tenim el testimoni de l'Emilio, un dels participants de les vagues del 74. Fue la expresión de un malestar generalizado en el mundo del trabajo, de un trabajo en las empresas de explicación y de asambleas para discutir cómo abordábamos la situación que teníamos laboral que teníamos en, y económica que teníamos en el Valle Obregat. Y lo que para mí sigue teniendo importancia es que quizá aclarar, aunque ya se sabe, que estábamos en una dictadura, que no había libertad de asociación, ni de reunión, ni de asamblea, ni de manifestación, que lo que había era 50 anys després, assistents s'emocionen en recordar aquests fets. Continuen les visites institucionals al Museu del Renaixement. Jordi Areu ha fet una visita guiada aquest divendres de la mà del director del museu, Damià Martínez, qui li ha mostrat les obres que ja s'han integrat en el nou equipament. Durant la seva visita, Areu ha felicitat l'Ajuntament pel projecte i ha fet èmfasis en la importància de descentralitzar el turisme de Barcelona cap a altres indrets propers a la capital catalana. Nosaltres necessitem desconcentrar el flux, necessitem diversificar i generar nous itineraris, nous productes turístics, que diem, necessitem digitalitzar les experiències i, a més a més, necessitem que al llarg de l'any desestacionalitzar. El ministre, a més, ha celebrat que el nou museu respongui a les necessitats turístiques en l'àmbit nacional i ofereixi un relat atractiu que valori el patrimoni històric i cultural de la zona. La inauguració del Museu del Renaixement estava programada per al 30 de novembre, per coincidir amb la festivitat de Sant Andreu. Finalment, per motius d'agenda, la inauguració oficial serà el 14 de desembre, assegurant així l'obertura per la temporada de Nadal. A més, al vestíbul de l'edifici també s'instal·larà una nova oficina de turisme, la primera i única a la localitat. Es vol significar amb la recuperació d'aquest Palau de Requesens, amb la importància diguéssim, geogràfica també de Molins de Rei amb aquesta atractivitat a partir d'aquest eh, Museu del Renaixement. La rehabilitació de l'edifici i la creació del museu han requerit una inversió total de 3,9 milions d'euros. D'aquesta quantitat, 3 milions d'euros s'han destinat a la rehabilitació de l'edifici, mentre que 900.000 euros s'han anat destinats al disseny museològic. L'alcalde de Barcelona i president de l'AMB, Jaume Coiboni, ha destacat que és important pensar les grans polítiques públiques locals en clau metropolitana. Per exemple, en política d'habitatge, tant per la generació d'oferta privada com per a la promoció directa d'habitatge pública assequible, ha assegurat que si no es fa escala metropolitana serà molt difícil que funcioni. També ha afegit que la mobilització de recursos s'ha de fer de manera conjunta entre els 36 municipis que formen part d'aquest ENS. Collboni ha assenyalat que perquè el mercat de l'habitatge sigui metropolità, s'ha d'apostar fort pel metro. I crec que tots els alcaldes ho hem d'anar repetint perquè hem de tornar a posar l'agenda de la construcció d'infraestructures al metro. Es parla molt de rodalies, rodalies s'ha d'arreglar o s'ha d'acabar d'arreglar o s'estarà arreglant, i ja està fent el seu camí. Jo crec que els alcaldes i alcaldesses metropolitans hem de tornar a posar l'accent en el metro, en la necessitat de continuar construint metro com la millor forma de comunicar la gent que vivim a l'àrea metropolitana de Barcelona. D'altra banda, Coiboni ha parlat també del turisme de negocis, un sector on l'Hospitalet és un pol destacat per la presència del recinte de Fira de Barcelona. Està creixent, l'ampliació aquí de la Fira d'aquests 60.000 metres quadrats va en aquest sentit. Per què? Perquè és un turisme acotat en el temps, és un turisme de qualitat, és un turisme que quan ve a la ciutat respecte a la destinació, que és el que ens interessa, consumeix cultura, restauració, i a més a més és un turisme que és prescriptor. Diu l'alcalde de Barcelona, no estem en contra del turisme, però l'hem de regular, l'hem de l'hem de desmassificar de determinats espais. I és veritat que la major part del turisme ve a Barcelona a veure Barcelona, però nosaltres hem de ser capaços d'oferir i d'endreçar i organitzar aquesta oferta o aquests paquets d'ofertes que es fan amb aquests professionals precisament perquè també puguin disfrutar i això és una conseqüència positiva de les nostres ciutats, no? Des, dels municipis del voltant de Barcelona. Coixboni ha afegit que en un termini de 15 anys l'Hospitalet tindrà més centralitats metropolitanes. La fira, que es troba en ple desenvolupament, el Biopol al costat de l'Hospital de Bellvitge i Lidi Bell i el nou clínic que es compartirà amb Esplugues. Una de les feines menys visibilitzades als hospitals és la feina del zelador, que és l'encarregat de traslladar a tots els pacients a proves i habitacions corresponents, així com ajudar al trasllat de mostres biològiques. Aquestes persones són indispensables a l'estructura de l'hospital, sobretot pel que fa a l'atenció personalitzada dels pacients i a facilitar la feina dels seus companys. El tracte amb el pacient, també, per exemple, quan, quan, estem, quan anem a una habitació, ja sigui perquè les companyes no puguin, però doncs nosaltres... Eh... Eh, perfectament, ajudem, intentem solucionar i i fem tot lo, el lo possible de cara per al pacient, no? ja sigui pues, eh, intentar calmar el pacient perquè està agitat, eh, pues, eh, fer-li entendre les coses, no? o mil coses que podem fer de, de cara eh, per ajudar els nostres companys i que tot sigui com una cadena d'equip. Tot i ser indispensables, dins del sistema sanitari l'ofici de presenta les seves mancances, sobretot pel que fa a la falta d'estudis reglats que permetin una millor professionalització del sector. Que no hi ha una, repeteix, una, una formació reglada en aquest sentit. Uh, S'han de sentar les bases. Eh, uh, crec que també hi ha altres premis que demanen a la categoria, no? i que això ja hi, hi ha plataformes a nivell a nivell estatal i a nivell autonòmic que està activitat, no. Un ofici que antigament es coneixia com a portalliteres i que dia d'avui encara lluita per reivindicar la seva visibilització. Entre els dies 10 i 13 d'octubre, el municipi de Sant Feliu de Llobregat celebra una de les seves tradicions la Festa de Tardor 2024. El tret de sortida va ser ahir, dijous 10 d'octubre, amb el repic de campanes en la Catedral de Sant Llorenç, seguit pel lliurement del mocador d'honor, a Clara Rius, al CAI i a la sala de plens de l'Ajuntament. Sant Feliu presenta un programa farcit de propostes entre les que no hi faltaran els correfocs i les cercaviles, la Diada Castellera, les esperades abelles i molta gresca. Aquesta festa de tardor té un significat especial perquè es commemoren els 30 anys del seguici ball d'entremesos i els 40 anys del correfoc, dos esdeveniments icònics de la cultura popular de la ciutat de Sant Feliu. Aquest cap de setmana a Sant Feliu, capital del Baix Llobregat, podeu trobar un esclat de festes de tardor. Diem que són més que unes festes perquè estem en plena celebració celebració dels 30 anys del seguici, celebració dels 40 anys del correfoc, celebració dels 40 anys de la Garça, els 35 dels Diables Rojos, els 75 de l'Esbar. Llavors és un moment d'esclat, de sortir al carrer, de, de gaudir les festes amb família i amb totes les colles i entitats que ens fan ballar, que ens fan gaudir i que sobretot ens fan sentir sentit de pertenència del nostre patrimoni cultural i de tradicions a la nostra ciutat. Any rere any es repeteix aquesta tradició tan viva, on els grans i els més petits de casa comparteixen el goig i el respecte per aquesta cultura. I per a celebrar-ho encara més, s'han organitzat exposicions al Palau Falguera, mostrant la tradició i l'evolució de les festivitats locals de la ciutat. El Festival de Pallassos torna del 19 al 24 d'octubre a Cornellà de Llobregat. El municipi celebra el 40è aniversari i la 20è edició del Festival Internacional de Pallassos consolida la seva aposta per la cultura i les arts. Hi participaran més de 85 artistes i 47 companyies d'arreu del món que actuaran en 20 espais diferents. També hi haurà 22 propostes de Catalunya i 11 de la resta de l'estat espanyol. Una programació que omplirà els carrers de somriures i acrobàcies amb l'objectiu de fer-nos oblidar de les situacions difícils que no puguem controlar, com expressa Antoni Balmón, alcalde de la ciutat. Nosaltres hem de trobar ara respostes a situacions que són molt complicades, complexes i que a més a més estan fora del nostre àmbit de decisió. Però el que sí que podem determinar és com són i com volen ser. I això ningú t'ho pot segrestar i per tant nosaltres continuem en aquest camí i el Festival Internacional de Pallassos funciona i està identificat i orientat a fer això no? Ot Garcia, regidor de cultura ha destacat també la importància de protegir aquest col·lectiu on la Covid els va afectar en la celebració d'aquesta festa Vam celebrar en aquell any un minifestival eh, que no era el que nosaltres volíem i hem recuperat tota aquesta energia, tota aquesta força eh, en aquesta quarantena Eh, aniversari, en aquesta vintena edició, eh, a partir d'endavant doncs, aquesta proposta cultural que ha funcionat també durant totes les edicions. A més, en aquesta edició tan especial, el Premi Nas d'Or serà entregat el proper 24 d'octubre a Pepa Plana, actriu i pallassa catalana, referent per la seva contribució a la visibilització de les pallasses. Alguns dels pallassos que participaran en aquesta edició són Tortell Poltrona i Leo Bassi, dos artistes reconeguts a nivell internacional i que van participar en la primera edició d'aquest festival. público siempre pide algo nuevo. Es inevitable. A los 50, pues... Se acaba. Demi Moore protagonitza La Sustància, un film de ciència, ficció i terror que es fixa en la importància que donem a la joventut i la bona imatge a la nostra societat. Demi Moore interpreta una actriu que passa per una mala època a causa de la seva edat. Un dia li ofereixen un producte revolucionari sota el lema tu, però millor en tots els sentits. El medicament es basa en la divisió celular per crear un alter ego més jove, més vell i més perfecte. Ben aviat descobrirà que té contraindicacions. Ha habido un pequeño uso incorrecto de la sustancia. Los elegidos no destacan. Saben relacionarse, pero tampoco son el centro de atención y son manejables. Lo de las niñas es mentira, ¿no? que esa camarera es una infiltrada de ETA, ¿te lo creerías? Pues ETA más o menos lo mismo. Nunca van a sospechar de una mujer. La infiltrada es basa a la història real d'Aramza Zuberrade, el pseudònim que va fer servir una policia nacional a ETA durant 8 anys. En poc més de 20, es va endinsar a l'esquerra a Barçale i va arribar a ser l'única dona que va conviure en un pis amb dirigents de la banda terrorista. Va haver de tallar els llaços familiars per aconseguir desarticular el comando de d'Onosti en un moment crucial. Quiero ver el fin de esto y quiero ser yo la que esté en primera fila. ¿Necesitas asistencia? No estoy programada para ser madre. El darrer film d'animació de DreamWorks, Robot Salvaje, la protagonista és la unitat c 234 de Roth, una robot que naufraga a una illa deshabitada i ha d'aprendre a adaptar-se en un entorn difícil. A poc a poc estableix relacions amb els animals de l'illa i s'acaba convertint en la mare adoptiva d'un petit ocell. Soy una robot salvaje.